Ens volem preguntar com és que una ciutat tan pròspera com Boston, que té un PIB per càpita probablement el doble que el d'aquí, i que té 74 universitats en la seva àrea metropolitana, entre elles segurament les que siguin les 2 millors del món, com pot ser que en aquest ecosistema d'hospitals, de formacions educatives, de centres de formació, etc., de tant de nivell, tenia una problemàtica estructural a nivell de sistema d'una dificultat tan gran d'accedir a menjar de qualitat d'una manera extensa al territori, i que això té impacte, com diem, a la salut, a la manera de viure. I el que vam veure era que la nostra intuïció era que això responia no a una tradició gastronòmica particular de Nova Anglaterra o de Massachusetts, sinó que responia a una problemàtica de tipus de sistema i que hi hauria d'haver hagut algun canvi a escala de sistema que provoqués en cascada tota aquesta dificultat. Com veieu, el repte que nosaltres vam voler atacar era com podem donar una alternativa en el món del fast food perquè els productes de qualitat que la pagesia del territori genera, en el cas de Massachusetts i Nova Anglaterra en particular, pugui accedir i disparar el nivell de local sourcing, que tindria implicacions de tipus de millora de la sostenibilitat, de millora de la qualitat gastronòmica i de la salut de les persones i, finalment, d'una economia més justa. I el que vam